vam començar a preparar aquest homenatge i aquest petit reconeixement cap a tot aquell llegat dels socialistes a la nostra ciutat, han sortit també moltes voluntats, i moltes voluntats que s'expressen a vegades de la forma més emotiva, més senzilla, que és la poesia. I aleshores tenim una poesia que vol llegir la Teresa Teixidor, i jo tinc una poesia també de la Pepita Gallard, que si vols, Pepita, la llegiré jo. Sí? O la vols llegir tu, el que tu vulguis? Me la deixes llegir. Si de cas baixarem a baix, perquè avui ens volem sentir igual que vosaltres. És dedicada a la bona amiga, que és Anna Berenguer i Margarit. L'Anna és de tots amiga i coneix molta gent. No repara si s'estima el més jove o el més vell. Ella n'és un pou d'història i se sap tot el passat i recorda amb bonòmia el que el cap ha agregat. Les fotos que col·lecciona ens parlen d'un temps viscut, ermites, boscos i planes, arbres vells i solitud. Perdudes les glacioles enmig d'un verd expectant, arbres caiguts en tempesta, guerres cruentes i fam. Déu et conservi la vida i encara per molts anys. Ets enciclopèdia viva d'un viure que va minvant. Del nostre poble ets la roca, roca que es va desgastant. Tu conserva't com fins ara, el cap alt i el cabell blanc. Avui ens trobem units per admiració i respecte i en un jorn que decidits el dediquem a l'afecte. I veneració ben gran en l'amistat que germana perquè és la guia important de nostra arrel catalana. Avui a l'Anna oferim nostra admiració sincera, ja que amb ella aconseguim els detalls que els cors genera. Perquè és arxiu calalenc dels més cordials missatges de fets que en els cors guardem amb regust de vells paratges. Queden records de llargs anys, de fets de la nostra història, que guardes com a companys gravats en nostra memòria. Pepita Gallard. Bé, ja farem entrega primer d'un petit ram de flors. Tu mateixa, Eulàlia. Fins a casa. I ara et voldríem fer llibres, ja ho veuràs, una cosa, aquella foto. Gireu-la de cara, cap aquí. Gireu la cara. Gireu-la de cara. Així, de cara al públic. Anita. Anna. Vols anar més cap allà, que és una punt. A casa seva, que... A mi m'hauria agradat que hagués explicat alguna cosa, l'Anna, perquè és divertida. Com a periodista de memòria també. Jordi, que digui alguna cosa, Jordi. Digue-ho tu, Anna, digue-ho tu! En nom de l'Anna, que em va dir que ho digués, doncs que està molt emocionada, us agraeix a tots, a l'agrupació del partit, a Josep Maria, l'Eulàlia, a tots vosaltres i a tots els assistents, doncs la vostra presència. Estic segur que, no sé si dormirà aquesta nit, està molt emocionada. Certament, penseu que és el reconeixement de tota una vida, que aquí es concentra la vida del seu pare, dels seus dos germans que van morir al front. Vull dir que és molta cosa, no? I tota una dona molt treballadora, que té una amabilitat extraordinària, és una persona extraordinària, deliciosa, amable, simpàtica, que no té mai un no per ningú. En definitiva, és una persona d'aquelles que ens fa sentir joiosos de ser calalencs, no? Jo diria que és el que podries dir. Molt bé, Anna, molt bé!